teletreball ha eliminat moltes de les certeses i zones de confort que associàvem a la nostra feina. Per exemple, les nostres rutines. Aixecar-se, vestir-se, esmorzar, desplaçar-se a la feina, prendre possessió del lloc de treball envoltats dels companys. Moltes recomanacions s'aconsellen reproduir aquestes rutines a casa, vestir-nos, habilitar un espai, saludar els companys pel xat. Però amb la desaparició de l'espai físic, també desaparegut una de les certeses associades a l'àmbit laboral, que les persones a l'oficina treballaven només pel fet de ser-hi. És el que anomenem presencialitat. Per això, una de les perversitats del treball incipient és la generació d'hores i hores de reunions. Alerta, són una nova expressió d'aquest concepte. Ens reunim, estem junts, llavors treballem. Un símptoma clar que no es disposa d'estratègies i instruments de seguiment del treball. El canvi real per superar aquesta situació ja està diagnosticat. És una orientació a la cultura dels resultats basada en la confiança i en l'autonomia de les persones. Aquest és el canvi real. Quan treballem per aconseguir fites i metes sense que ningú ens vigili, sinó perquè tots sabem què hem de fer. I això significa reinventar el nostre rol de comandaments i directors d'equips. Però ara voldria posar també en valor un element de l'espai físic que no apareixia a les agendes. Les trobades casuals, els cafès a peu dret, les xerrades informals, les bromes, les crítiques, les tafaneries. Pèrdua de temps? No. Ens diuen els experts que són la font de la creativitat, de la innovació, de les complicitats, de les relacions, i no els hi donaven valor. Per tant, el nou model de treball ha de superar aquesta contradicció. Només arribarem a ser més productius que mai, orientats a resultats i autònoms, quan aconseguim crear espais per trobar-nos, passar-nos-ho bé, jugar i fins i tot criticar. El treball ens obliga a reinventar-nos com a organització per trobar un nou equilibri. No penseu que és una molt bona oportunitat?